Carta a Jaume, Anna, Olivier i a tots els xiquets que, per fortuna per a ells, no han conegut ni una guerra ni una repressió, i jo desitge de tot cor que mai ho coneguen. Olivier, 11 anys, em diu un dia: «I tu què feies per a ser antifranquista?» Què feia? Ai, Olivier, es podien fer poques coses impactants, però sí una resistència, més per a estar d'acord amb si mateix que de cara a la galeria. Alguns dels meus amics et dirien que no es podia fer res, però això tampoc és veritat. Sí, és cert que Franco va morir en el seu llit i després vingué la transició a la democràcia. Però la democràcia no és una senyora que arriba tranquil·lament en el tren i s'instal·la còmodament en un palau. La democràcia, com la llibertat, cal guanyar-la dia a dia, pam a pam. A la mort de Franco, si el poble no hagués estat preparat per el canvi, hagués vingut un altre dictador, però el poble havia estat preparant-se a poc, un cop cada dia. Hi havia molta gent que pensant no es pot fer res, quedaven còmodament a casa, però altres pensaven que no, que calia lluitar com fos. Molts pagarem amb la vida, presó, tortures, persecucions de tota mena. Però el poble, que potser no tenia matèria d'heroi, però sí volia aportar el seu granet de sorra, feia tot el que podia, i de vegades amb molta por, molta, però sentia la gran necessitat de fer alguna cosa, i la feia, la fèiem.